Més coses, un dels costums per excel·lència dels balears és el berenar. Ja sabeu, aquest petit menjar, o no tan petit, que es fa entre el desdejuni i el dinar. I del Mercat de l'Olivar vol ser l'epicentre dels berenars dels palmesans. Per això, cada dia ofereix més de 20 opcions per manco de 4 euros. Una campanya per promocionar els bars i restaurants d'aquest mercat municipal. De la paraula estiu en castellà i del tradicional berenar de mig de matí sorgeix la paraula veraneo, una proposta del Mercat de l'Olivar perquè berenem amb més de 20 establiments que tenen aquí. Anem a conèixer algunes d'aquestes propostes. Hola, buen día, ¿qué tienes de veraneo? Tengo una coca de verdura y una copita de vino. Una copa de vi i un tros de cuca de verdura per 3,95 euros és la proposta d'aquest establiment, però cada un pot decidir què vol oferir als clients en aquesta promoció, on el més complicat és triar, ja que hi participen tots els bars i restaurants del mercat. En aquell lloc tenim una típica coca de verdura, però ara anirem a veure un típic plat italià, i és que en el Mercat de l'Olivar, amb aquest veraneo, les opcions són diverses. Ara estem amb en Luca perquè volem que ens expliqui quin és el plat que ells presenten per aquest veraneo. Què oferiu vosaltres avui? Hacemos ensalada de pasta con tomate cherry, mozzarella italiana, piñones y nuestro pesto casero. Ara podem veure a Sílvia com ja ha bullit aquesta pasta, ara la colarà i el primer ha dit que li poses pesto. Què du aquest pesto? L'heu fet vosaltres? Sí, lo hacemos nosotros, todo casero, aquí hacemos todo nosotros y lo hacemos con una albahaca que compramos aquí dentro del olivar, piñones nacionales, parmesán, todos productos frescos y hecho cada semana. Y ahora Silvia va a mezclar todo y lo ponemos en vasitas por el veraneo. Y hacemos también el tiramisú casero, que hacemos con mascarpone, café, savoiardo, que es un bizcocho italiano que normalmente se utiliza para hacer el tiramisú, y cacao en polvo. Perquè això no ho havien dit, però són 3,95 € per el tiramisú i el platet de pasta en pesto. Sí, normalmente sería casi 5 euros. Hacemos un descuento por este veraneo. I aquest veraneo dura tot l'estiu? Dura del 21 de junio, hoy, hasta el 30 de septiembre. I cada dia canviareu? Ahora vamos a ver, empezamos con un plato a la semana y no sé, tenemos un montón de productos. Seguim de ruta pel mercat per saber què més ens poden oferir en aquests veraneos. També pujam a les galeries, ja que també s'han animat amb els típics berenars de mig de matí. En total, més de 20 propostes que van des de sushi a panades o cucarrois. Aquestes 3 ostres també les trobam en el Mercat de l'Olivar per 3,95 €. És la proposta de l'ostreria Benito Contamos. Què més poden menjar per aquest preu en aquest veraneo? Aquest veraneo podem menjar una tapa de mejillons en diferents salses o una de boquerons en vinagre amb una copeta de verdejo per 3,95 €. L'oferta és de 9 a 11 i mitja. I en el puesto d'ostres tenim 3 ostres i una copeta de verdejo per 3,95 €, que també se pot degustar fins a les 11 i mitja. I què trobes? Avui com a primer dia la gent s'hi ha donat, ha demanat això? No, encara no. Com el primer dia encara s'ha de promocionar l'oferta i esperem que els pròxims dies funcioni a tope. Avui encara és un poc pressa, la gent encara no s'ha donat compte que hi havia aquesta oferta, però bueno, a poc anirem veient també si va bé. I què me deies? Servireu cada dia el mateix o anireu canviant? No, cada dia hi haurà una cosa diferent i així la gent podrà provar tota la cuina que nosaltres aquí feim. Aquestes són només algunes de les opcions que podeu trobar al veraneo del Mercat de l'Olivar de Palma, però si voleu complir amb aquesta cita ineludible del berenar, podeu trobar més de 20 opcions per 3,95 €. Sense dubte, el berenar és un dels millors moments del dia. I en uns moments precisament